Hola, hola. La Biblia comenzó en Madrid, cuando era una plaza de gladiadores. gladiadores. Resulta que una noia se va enamorada de una amiga més gran i això no va agradar. I van portar a tots a la plaza de gladiadores. Allí van lluitar. El pobre home estava sobre d'un pal i, y ahí es va quedar. Los sangramentos en el pal, mientras que en el terra había un montón de gente brillança. La noia jove no volia saber nada de res d'aquest tema, així que se'n va anar cap al nord, es deia Núria, i després va conèixer Xavi el Ric d'Ossó, que va escriure en velosa la primera Bíblia. I bueno, van arribar tots dos a Sant Feliu de Llobregat.